També us parlarem de la recentment creada Associació per la Reforma de l'Impost de Successions. L'associació demana la supressió d'aquest tribut per evitar el greuge comparatiu respecte a les altres comunitats autònomes de l'Estat. La Generalitat el considera necessari per ajudar a redistribuir la riquesa. Rebre una herència a Catalunya pot sortir bastant més car que si es rep a qualsevol altra comunitat autònoma espanyola. Per evitar aquest greuge comparatiu ha nascut recentment l'Associació per la Reforma de l'Impost de Successions. L'objectiu és eliminar aquest tribut. La Generalitat, per la seva banda, el vol mantenir i l'únic que proposa és una reforma en coordinació amb les altres autonomies. Aquí comença tot, a les notaries, on hi ha guardats els testaments i alguna sorpresa més. Els hereus que hi hagi designats en aquests testaments poden haver de pagar grans quantitats per rebre una herència, i tot això a causa de l'impost de successions. Ara una plataforma demana eliminar aquest tribut per les diferències que hi ha entre comunitats i perquè en ocasions obliga els hereus a endeutar-se. Catalunya, quan l'impost de successions, està absolutament discriminada amb respecte a la resta d'Espanya i el que demanem és l'equiparació. Un exemple, si una persona rep en herència un immoble valorat en 250.000 euros, haurà de pagar 41.400 euros en concepte de l'impost de successions. Això a Catalunya, perquè si el donant d'aquesta mateixa herència té el seu domicili fiscal a Madrid, només caldrà que en pagui 427, és a dir, quasi 100 vegades menys. Una situació similar passaria en d'altres comunitats com Cantàbria o Castella-La Manxa, i al País Basc, per aquest mateix cas, no haurien de pagar res. La Generalitat manté que vol modificar l'actual model de l'impost de successions, però que no el vol eliminar, ja que considera que ajuda a redistribuir la riquesa. La proposta del tripartit passa per fer una reforma de l'impost si es coordina, això sí, amb totes les comunitats autònomes.